Benvingudes a La Figa Parla, un podcast creat per 4 amigues amb la intenció de trencar silencis, explicar vivències, desmuntar mites, compartir històries reals i, com no, riure una estona. Comencem? Comencem! Aquí es parla de moments i pors, parlant de llibertat de cor i cos. La figa és I avui, de què esteu fins la figa? Va, avui em toca a mi. A veure, estic fins la figa... Me'n torno a anar al cinema i a les sèries, que en l'últim Fins la figa que vaig fer vaig estar comentant que em fascinava aquest temps que té la gent per gestionar cadàvers. Doncs avui torno al cine i torno a les sèries perquè estic fins la figa de que no es representi escènicament els pisos i les cases reals on viu la gent real. A veure, un moment. No és possible que una persona d'entre 20 i 30 anys que té una feina de mitja jornada, perquè normalment és així, en el bar de sota. Sempre tenen un bar, sota? Sí, que és un bar molt guai, de brunch i aquestes coses. Tinguin aquests pisazos. Aquests pisazos amb aquesta superdecoració. Viuen sols, increïble, viuen Poden sols. Viure sols Poden viure i sols soles. i soles. M'indigna moltíssim. O sigui, ja està bé. Volem veure representat la realitat del dia a dia, que a més és que és una realitat molt, molt xunga. Sí. No? Sí. Pisos de merda, compartir obligatòriament... Tornar a casa els pares i les mares. Exacte. Quants de més de 40 estan visquent amb els pares? Uf! Molts. Sí. Quanta gent no es pot separar perquè no es pot permetre pagar una vivenda sola? És trist, és molt trist. Posem-hi humor, si us plau. Sí, exacte. L'economia no fa la felicitat, ja, collons, però hi ajuda. Home, totalment. No, però és veritat. A més, tu ho veus i penses, bueno, potser és heredat, però aquell modernisme d'aquell pis no és dels seus pares, perquè si fos dels seus pares tindria mobles de color marró fosc i estaria ple de pongos. O sigui, que allò no s'ho poden permetre. A mi em fascina també la capacitat que tenim de, quan veiem una sèrie o una pel·lícula i comencem a pensar, ui, aquesta casa costa de netejar, no? Això ha de costar de netejar, que és molt gran, Sí. Ui, com ho tenen, això? Això és el cervell femení, que no para, no descansa. Sí. No, terrible. Doncs això, però en sèrio estic molt fins la figa. M'agradaria que es representés i aprofito per fer una petició de que tothom pugui tenir una vivenda digna, Molt ben dit. que tothom tingui dret a una vivenda i que, a més, els sous siguin dignes per poder-se mantenir. Oh, i tant. Totalment perquè d'acord. és bastant penós, ara mateix. Molt. El dret a tenir les cases de les sèries i les pel·lis. Exacte. Ara. No volem lofts de 30 metres quadrats, volem un loft de veritat, d'aquells autèntics. Amb vistes. Amb vistes. L'invent del loft també, Déu-n'hi-do, Sí, Com que no exacte. ens fiquem en les parets, saps què? Les traiem. Exacte. No, i diguem que és un loft de 30 metres quadrats quan allò és un estudi, no és un loft. Un loft és una antiga fàbrica que té 200 o 300 metres quadrats. Totalment. Ja està bé. A l'adiós. Molt bé, fins Ala, al figa. vinga. I avui vens estudiant, no?, amb les llavors de la figa. Què ens portes? Què us porto? Avui, a les llavors de la figa, parlarem d'un tema que pot fer perdre la paciència fins i tot a Dalai Lama. Els conflictes entre germans. En el meu cas, no en visc cap, perquè només tinc un fill. Però sé d'amigues que suen la gota amb les baralles dels seus fills. En canvi, hi ha famílies on els germans es porten molt bé. Quina és la vostra experiència? Perquè en el meu cas no en puc parlar gaire. Jo vull saber en quins plans d'aquesta realitat que vivim hi ha germans que es duen bé. Sí, hi ha un pla. Jo em portava bé amb el meu germà perquè ens portem 8 anys, no? Llavors, quan jo era petita, ell ja era adolescent i ja passava de la meva cara. Sí, és veritat, jo amb els meus germans grans, que també m'hi porto anys, també... Per tant, el secret és que es portin molt de temps. Molt de temps. Però què passa quan es porten menys temps? Tela, no, és horrible perquè veus, no, que haurien de donar-se suport, no? I hi ha moments macos, però són petits moments, no? perquè tu et quedis satisfeta. És un bri d'esperança. Sí, un bri d'esperança, però hi ha moments que és que tu m'has dit això, és que no em deixes allò, és que... Bueno, i resoldre, no? Resoldre el conflicte a vegades és complicat perquè després, des de la perspectiva de la llavor, no? Sempre hi ha
aquell retret de tu et posiciones, és que no, t'agrada més ell perquè no, és el teu més preferit, i no oblidem també una cosa, molts conflictes venen donats pels gelos, i entenem el gelo sempre de baix cap a dalt, i no és així, de dalt cap a baix també, no? Perquè al final els gelos venen donats per una manca de no m'estàs prestant prou atenció perquè estàs en una altra cosa. Exacte. També hi ha el punt aquest que moltes psicòlogues diuen que la mainada de resoldre els conflictes són les dues persones més indicades per resoldre el conflicte i que els pares no ens hi posem, que a vegades volem posar pau també perquè la càrrega mental és forta i que hem de deixar, no, ho solucioneu vosaltres, a no ser que s'estiguin matant, evidentment. Perquè hi ha germans que acabarien amb les cadires al cap, és a dir... Però jo vaig sentir una psicòloga que deia exactament això, deia, si no hi ha sang, si no arriba la sang, no entreu en el conflicte. Que ho facin. Que facin. És veritat que també diuen que és el primer moment de la vida, no? Que va molt bé tenir un germà i tenir conflictes amb un germà, perquè aprenen a gestionar, a resoldre conflictes. Han de negociar, han de gestionar-se, han de tractar la seva pròpia frustració... També aprenen que l'amor cap a ells està com, repartit, no? No ho poden tenir al 100%, no? És la primera consciència de que en el món estàs acompanyat i que no tot va amb tu. En el cas de el fill o filla gran, sí que ha gaudit un temps... d'aquesta estima única o unidireccional dels pares, però en el cas del germà o germana petita, d'aquí les que tenim germans, totes som les petites, no? Hem viscut ja, no? Vam néixer ja en una casa que ja havies de... Hi havia molta gent, ja hi havia molta penya. Ja hi havia molta gent, ja t'havies d'espavilar. I això també... Aviam, no és que es trobi a faltar perquè no s'ha tingut mai, però, és un punt. A mi em va passar, de pensar, ostres, ara hauràs de compartir el meu amor, no? Sí. Però són exclusivitats diferents, no? Perquè al final el germà petit també està molt atès, no? Sí, ha arribat, fa il·lusió... I el germà petit, també quan els grans comencen a fer la seva vida, tu ja ets més gran, però també tens una part d'exclusivitat amb els teus pares, que no l'han tingut els altres, no? Ja ets més gran, però ets l'última que es queda allà i per tant tens un temps que també els gaudeixes. I també ets privilegiada en el sentit que... T'han obert camí. Exacte. O a vegades te'l tanquen, A vegades te'l tanquen, però sí que fas més coses que segurament el teu germà o germana gran ha fet a una certa edat, no? Veus pel·lis més avançades, no? Parles de coses, el llenguatge, hi ha moltes coses, no? Que els germans s'ensenyen sense voler, no? Perquè forma part d'aquest aprenentatge casual i de procés. Però sí, quan es barallen és un pal. És molt pal. I a més, a vegades és com molt desesperant perquè hi ha un moment de baralla, no? Aquell moment... Àlgid, no? Àlgid, total. I tu intervens, que és el que diu, no ho facis, tu intervens, tu et quedes allà a dalt amb aquell... I al cap de 5 minuts estan jugant. Sí. Conflictes d'aquests de Tercera Guerra Mundial, però en realitat no. I és quan t'adones de... Potser no hauria d'haver intervingut perquè ens hem portat una mala estona totes i ara estan jugant super de guais. Sí. Bueno, i en els germans grans els hi sol passar que s'han de fer càrrec del petit. Sí. Jo entenc que això ha de ser una mica feixuc. És un pes. És una tradició una mica... És un pes. Sí, hi ha el síndrome aquest del germà gran que acaba assumint moltes responsabilitats que no li pertoquen. El meu germà, per exemple, a més que era molt més gran que tota la colleta de cosins, cosines, amics, quan ens reuníem, i era ell a qui li tocava vigilar, era el gran jefe, però a més era una bellíssima persona, no era allò... Podria haver estat en tirar, Tots allà treballant per mi. Tu fes-me massatges, tu prepara'm no sé què. No. Sí, que això també passa, l'abús del germà gran sobre el petit. Fes-me això, fes-me l'altre. I el petit també va molt arrossegat pel gran, o sigui, jo conec germans petits que fan l'extraescolar que fa el germà gran, que ha triat el germà gran perquè per logística, doncs, va millor. Sabem que no ens podem dividir en res més. Sí. I per tant també a vegades, vull dir, també pringuen, va remolc. Va molt a remolc. Molt bé.
Déu-n'hi-do. Tu, Adri, no comentes res, ho hem de dir, no? Hem d'explicar el per què no està parlant Filla l'Adri ara única mateix. i tant jo com la meva filla, aleshores jo no he viscut aquesta experiència, per tant m'encanta aprendre o escoltar-vos, no? Però has trobat a faltar el barallar-te amb un germà, tenir aquest tipus de Home, convivència? jo crec que, no, sempre diuen els fills únics som uns mimats, en el meu cas no m'hi considero, és a dir, sí, he tingut tot l'amor, però també he tingut tota la pressió, és a dir, clar, aquesta banda no us mira, Tot no? centrat cap a tu, Si la eh? lies a casa, saben que has set tu, no pots ha set ell. Llavors, clar, tens com potser sí que no, et miren més, et dirigeixen més cap a tu, però en tots els sentits, és a dir, d'amor i també de, vinga, te posen, no, les esperances en allà, també. I la veritat és que costa de gestionar també, i quan et fas gran, jo per exemple em vejo molt la gent que es porta bé amb els germans, és com una base, una casa, no? Perquè si els pares un dia deixen de ser-hi, tens algú que ha viscut una cosa molt similar a tu, no sempre el mateix, perquè el punt de vista ja sabem que és diferent per cada persona, però tens, no? És com casa. Sí. Encara que no t'hi acabes de portar bé, però jo què sé, o els pares estan malalts, doncs prengues tu. Has de fer un regal als pares, doncs prengues tu. Sí. Clar, llavors... Clar, no, és molt important el que dius perquè, clar, a la que se't moren els pares quedes sense arrels gairebé, no? Clar. És a dir, amb qui comparteixes qui havien sigut els teus... No? És com una part de la teva, no?, essència o de... Que queda només amb tu. Sí. I clar, vull dir, és com, jo penso que tinc, la sort que tinc els dos pares, però sobretot la meva mare, quan em manqui, serà com, uah, serà un pilar molt important en la meva vida. Molt interessant aquesta part. Doncs fins aquí, no? No, jo volia dir una cosa. vale. El cas de l'Irene, no? Que són una família molt nombrosa. I això també ha de ser xulo. Molt. No? Perquè... Molt, sí. Bueno, tal i com ho he viscut jo, clar, molt. Jo, sí. No, i quan us veiem, que us reuniu, Sí. i és molt divertit, com us tracteu... Sí, perquè a més estem molt unides i quan estem tots junts, clar, és molt divertit. És xulo. Sí. Sí que és veritat, les famílies... Hi ha un ambientillo. Tres, hola, què tal? Sí. O sigui, clar, a casa meva es decideix fer un dinar familiar íntim i som 18. Uau! Imagina't. No? Vull dir, som Que tan xulo. sols amb Sí. mare, filles i, Per tant, a i casa parelles teva- i nets. A casa teva has de tenir una d'aquestes cases que surten a les sèries, Ah, no? exacte. això. Jo a casa meva no som fan d'aquests dinars. És inviable. Molt bé. Molt bé, doncs ara sí, fins aquí. Adri, les cicatrius de la figa, què ens portes avui? Vens intensa o... Sorprèn-nos. Avui sí, avui és intens. Avui us volia parlar del CIAT, que és el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, que el vaig descobrir en un moment en què no sabia que el necessitava. Va començar tot amb una xerrada, no?, que vam fer a l'escola sobre violència i maltracte, i anaven sortint tot d'ítems i exemples d'actituds i pensava, ostres, xec, ostres, aquest també? Hola! I dius, ostres, em pensava que la violència, no, i el maltracte era, no, tenim més la part física, i resulta que em vaig adonar que havia patit maltracte psicològic, i és com, jo, ni de cony, jo que sóc intel·ligent, jo m'he deixat passar això, doncs resulta que te'n vas al CIAT, que allà t'atenen psicòlegs i t'atenen advocades, i te n'adones que, no, perquè clar, el perfil que t'imagines d'allà és de dones que són dèbils, dones que no se'n surten, doncs te n'adones que allà hi ha tot de dones superpotents, que les veus des de fora supercompetents, que les veus autosuficients, i que resulta que tenen la mala sort de ser superempàtiques, és a dir, que són capaces de justificar actituds de merda. Perquè a moltes de vosaltres segurament us deu sonar això de narcisista manipulador, no? Que últimament està molt de moda. Allò que venen a Disney que dius, ai, és que he de protegir la dona perquè no se'n surt. Escolteu, mainada, no ens necessitem els homes, ens agrada estar acompanyades d'homes vàlids, per favor, sí? No qualsevol tipus d'home. Anava a fer un comentari sobre els nostres haters, però millor que no el faci, perquè això de que siguem unineurorales, no, gràcies a... No, gràcies a aquests comentaris tenim una llista, noies, tenim una llista de... No, aquests no. Bé, doncs tenim la gran sort d'estar acompanyades i envoltades d'homes molt treballats emocionalment, i, bueno, gràcies al CIAT, que és un servei gratuït, que quan la primera vegada que hi vas penses, jo què hi faig aquí? I el primer text que et posen, dius, doncs sí, està bé que estigui aquí. I res, bàsicament, allà vaig trobar un espai on em van entendre, van saber, bueno, em van ajudar a posar paraules al que havia viscut, que és molt heavy d'acceptar això, i t'ajuden a recuperar-te sense pressa.
Per tant, jo què diria? Dones, sé que moltes us trobeu en aquesta situació, que és un infern, i ara farem broma, però és un cony d'infern. Us recomano que demaneu una hora, una visita, simplement que hi aneu i utilitzeu aquest servei gratuït, perquè sabem que, a més, econòmicament no sempre estem tirant coets. I crec que és important que ho fem perquè totes tenim dret a sentir-nos segures i estimades, i a reconèixer si una història és amor o és control. Per tant, vosaltres què en penseu Està d'això? molt bé. Alguna de vosaltres ha utilitzat mai el servei? Sí, jo n'he fet ús i em va anar molt bé. També em va posar un mirall, no, diguéssim, el mateix que has dit, no? Sembla que sigui un clitxé la dona que rep maltractament, no? Sempre parlem d'això perquè al final el llenguatge és poderós i sempre ens han dit el nivell cinematogràfic de sèries, llibres, etc, que la dona que pateix això, i les notícies i tot, la dona que pateix això és una dona feble. I no és així, no? Hem de treure aquest clitxé de fora. Tothom pot patir maltractament de qualsevol tipus, no només masclista, i allà a mi em va servir també per adonar-me'n de coses que havia passat, coses que jo havia justificat també, i de tota la meva vida, no només pas recent, sinó de tota una vida, no? D'anar rebent, no? I de perquè despertar. acceptes allò. Sí. Te n'adones de per què has estat acceptant allò. Ho normalitzes. Sí. Perquè a nivell de dones es normalitza ja. És com, no, vols dir, no facis res amb això. I és com, no, posem les coses, uns límits marcats són superimportants. Sí. Però a més és molt guai això que esteu repetint constantment de que no hi ha un patró de víctima, i això és molt important dir-ho, no? Bullying, en un maltracte domèstic, en tot, perquè de fet, això que deies, no? Aquest perfil narcisista, el que busca és una persona resilient. Sí. I aquestes precisament són les dones fortes. Sí. És a dir, aquelles jutgeses, grans advocades, darrere, moltes vegades, hi ha un maltracte bestial, i no ho diríem mai, no? I és això, és una mica que el perfil del narcisista va buscar la persona que és capaç d'aguantar, de resistir, de gairebé ni queixar-se, no? I en això hi ha el perfil de les dones fortes. Totalment. Sí, és una figura que és molt repetida, i moltes dones ara s'està obrint consciència i s'està posant nom, però és que és espectacular. Sí. Molts, una quantitat d'homes, evidentment segurament també hi ha dones, però ara com que som dones, doncs diem la nostra part que veiem, no? I la que ens afecta directament. Però realment és que hi ha molts perfils narcisistes, i solen venir de famílies, o sigui, emocionalment són gent que potser no han estat superben tractats, i per això els acabem justificant, però sempre penso, no, que tu tens dues opcions quan et passa una cosa. La repeteixes o treballes i la deixes de fer. No fer mal a l'altre. Totalment. No, i a més és que el maltracte és molt sutil. És que jo penso que quan es parla de maltracte, la gent que no ho ha viscut o les persones de l'altre gènere o que estan a l'altra banda, pensen que el maltracte és una cosa molt evident. Sí, perquè I això no és així. Pensem amb la punta de l'iceberg. Sí. I a baix, sota... Clar. Hi ha molt. Bueno, hi ha molta gent, no, que diu, jo és que la primera, no, que m'hi trobés, marxaria, dius, no, és que quan te trobes amb la primera grossa, no? Hi han hagut tantes petites coses i petits detalls que han anat, no? Creant en tu la teva una baixa autoestima. Minva. Tornes, penses que sort clar. que t'acompanyes un bon entorn, perquè si no et pots arribar a pensar que estàs boig i que tu Perds tens el problema. perspectiva. És molt fort, sí. Perds perspectiva. Jo no he fet ús d'aquest servei, però estic segura que totes les dones, tant les que estem aquí assegudes com les que ens estaran escoltant i les que existeixen, han patit en algun moment de la seva vida o s'han creuat amb alguna persona manipuladora i narcisista. Sí. I clar, estic segura que si totes féssim ús del servei, llegiríem, no?, aquesta part que deies tu abans, Adri, i diríem sí, no? I que Jo tothom, tots tenim elements narcisistes. No, Vull dir total. que Sí. Llegeixes allò i dius, ostres, és que jo tinc algunes Sí, coses. clar, I dius, clar. si t'estàs plantejant que ets narcisista, vol dir que Que no ho ets. segurament... Sí, és I clar, cert, això. tots tenim, i tenim mil històries, vull dir que és normal. sí. Al final també està en nosaltres mirar si les volem millorar, aquestes que tenim més mancances, o si ens quedem, mira, com que jo sóc així, doncs em quedo així. Home, això no. És que jo sóc així. No, jo també era d'una manera i... No, i segons quins trets, també és supervivència en determinats moments, de ser narcisista, vull dir, t'ajuda a mirar per tu. Sí, ho agafem des d'aquesta perspectiva. Mai la de fer mal a un altre, no? O de trepitjar o de passar per sobre. Però sí, topem amb molta gent així. Doncs feu ús del SIAT. Exacte. Totalment recomanable. Una salutació en Miquel. Sí.
Anem per la Cleo. Què li ha passat aquesta vegada a la Cleo? Ai, la Cleo, aquesta vegada, la Cleo ha hagut de viure una situació una mica desagradable per ella. Què li ha passat? Recordem, posem en antecedents, els pares estan separats i a la sortida de l'escola, un dia de la setmana, l'havia d'anar a buscar el pare, que ha tingut un inconvenient. Aquest pare li envia un missatge a la mare perquè la vagi a buscar ella d'urgència. Però clar, no estem sempre disponibles. Vale? La mare no ha vist el missatge i la Cleo ha hagut d'esperar una estona a fora... D'orillo, Sí. D'orillo. Sí. Ha hagut d'estar una estona fora pensant què passa, no em ve a buscar ningú. Ha sigut un interval de temps curt, perquè sempre hi ha, en els patis de l'escola, sempre hi ha mares encantadores que Ja te l'agafo jo. que ja l'agafen i que a més demanen i pregunten, però clar, hi ha hagut un interval de temps en què la Cleo tampoc sabia per què no hi havia la mare ni el pare, no? En aquest cas el pare, que és a qui tocava anar-la a buscar. I doncs ha sigut una situació, doncs això, desagradable, perquè, bueno, i això va una mica en relació amb el que us deia fa un moment, no estem disponibles, o sigui, no podem estar sempre en línia, no? Perquè doncs, la mare de la Cleo en aquest cas estava treballant, però és igual, perquè podria haver estat al súper o a casa seva o fent-se les ungles. O no haver sentit el no mòbil. haver sentit el mòbil, no? I a vegades, doncs, bueno, es recolza molt el pes sobre nosaltres i que està molt bé i que, a més, amb les nostres exparelles doncs, sempre doncs, t'has d'ajudar i si algú té un inconvenient, allà estem. Però clar, ell, o sigui, aquí la qüestió és que el pare ha donat per suposat... S'ha confiat. Exacte, és la confiança de jo envio el missatge i jo arribarà. confio en que la situació canviarà. I en aquest cas no ha canviat. I la perjudicada ha sigut la Cleo. Però sobretot el missatge és una mica aquest, no? Jo tinc una amiga... No sempre estem allà i no passa res. No és servei 24 hores. No som 7/24. Sí. I la desconnexió és necessària per fer una aturada aquesta càrrega mental, perquè moltes vegades ens queixem de la càrrega mental, però és que continua, no? El que passa que també està bé que sapiguem posar límits, perquè a vegades ens costa, Jo, com a mare m'ha passat. Llavors jo tinc una amiga, per exemple, que la seva exparella de vegades fa un abús d'aquestes coses, que se n'ha d'anar fora de viatge o mira, ara avui no puc aconseguir que s'adormi. I llavors li toca a ella anar a cuidar el nen, que dius, doncs no, estaria bé que faci el seu paper de pare i... Tu menges. Clar, exacte, doncs tu menges. Que sap greu, el problema és que juguen amb la criatura, no? En sentir-te bé, perquè vale, no l'ha vingut a buscar ningú. De qui haurà estat culpa, del pare o de la mare? Clar, i no està tan acceptat que la mare digui no. Perquè, clar, tenim el pes aquest, no?, que la mare hi ha de ser tot arreu. És com, si va mal vestit, moltes vegades es pensaran que, ai, la mare... Sí. Perdona, és que jo a casa, doncs, no soc I he sentit moltes vegades els comentaris avui l'ha vestit el pare, rotllo, ja està justificat, ja. No? Si fos, l'ha vestit així l'ha vestit la mare? Però dir, clar, no, ja. No, si és el pare és divertit, és com... que no ha trobat mitjons del mateix. cadascú té les seves habilitats, no? Jo penso, moltes vegades se m'ha esperat a mi que fos una dona de casa i jo no sóc una mujer de casa. Jo sóc una dona que t'estudiaré, et faré mates, et faré el que vulguis, però mira, depèn de què hagi de fer. Si m'he de posar a planxar, ja me'n sortiré, però és que no em ve de gust. Estàs ensenyant un altre model, no? Sí. Que està bé, que Super. existeixen. Per als altres models de mares. Vinguem. I'm in the zone, feeling so alive. In this rap with rhythm I strive. From the heights to the lows, I ride to the tide. Marta, la figa revela i es revela. La figa revela i es revela. Avui us porto una batalla de fets, no?, pels quals homes en la història s'han sentit ofesos per les dones. Que terrible. Però si no es queixen mai els homes, no se senten mai ofesos. Què No va? s'hi passa mai res. Aviso, és una batalla de fets, per tant n'hi ha molts. Comencem amb Espàcia de Milet, al segle V abans de Crist, era mestre de retòrica de Sòcrates i parella de Pèricles, el dirigent d'Atenes. Aquí va ofendre els pamfletaris i rivals polítics de Pèricles. Per què? S'escandalitzaven per influir en la política, no? Perquè clar, com que era la parella de Pèricles,
Per tant, Atenes, democràcia per tothom, menys si ets dona i molt menys si et dius Espàcia. La segona, Cleòpatra, Cleòpatra setena, que és la famosa, la que tots i totes coneixem, no? Contra Octavi. Octavi havia de ser el futur emperador. I ella, evidentment, la darrera, l'última reina d'Egipte de la dinastia Ptolemeu. Com va ofendre Octavi? Doncs Octavi es sentia, evidentment, amenaçat, no? El seu futur imperi sentia que perdria el poder i l'acusa de ser una seductora perillosa. Per què? Per ser intel·ligent, bàsicament. Què deia ell? Doncs deia que Roma estava encisada per una reina estrangera i aquest bulo era per tapar doncs, les rivalitats internes que tenia, no? Per arribar a tenir el poder. Perds un exèrcit, ets un incompetent, culpes a la dona, com a resum. Tercera, Christine de Pisan. Christine de Pisan era una escriptora, es diu que és una protofeminista, perquè ens situem al segle XV, i Christine de Pisan va anar en contra de Le Roman de la Rose, que era un poema molt llarg, molt misògin, i ella va ser, que us dic, va ser la primera dona escriptora professional. I no us explicaré la seva història, però sisplau, busqueu-la. És molt, molt, molt interessant. A qui va ofendre? Doncs a l'autor d'aquest roman, que era Jean de Meung, si ho he dit bé i si no és igual, m'importa un bledo. I per què? Doncs perquè ella ho va criticar, va criticar aquest poema i que la resposta dels homes, com gosa una dona criticar-nos, no? Hi va haver un debat a la cort, per tant, no és ofensa, és crítica literària. Keep calm, Jen. Molt bé. Llavors, ens anem a Joana d'Arc, famosíssima Joana d'Arc. Contra qui? A qui va ofendre? Doncs va ofendre les autoritats angleses i eclesiàstiques. Qui era ella? Doncs defensora de la nació francesa, sota, no? Ja n'havíem parlat de Joana d'Arc, sota doncs, un caire religiós, no? Ella havia tingut unes revelacions per defensar i liderar les tropes franceses en la Guerra dels 100 anys, ens situem al segle XV. Una tia adolescent, una niñata adolescent, vestida amb armadura, guerrera, evidentment, això a l'Església no li va semblar gens bé. Una tia ens ajuda significativament a canviar el curs d'aquesta guerra, perquè no la va guanyar, però va fer uns avenços importants. Execució, fora. Ens has ajudat, però ara ja no ens serveixes. La cinquena, Olympe de Gouges. Olympe de Gouges contra els jacobins. Ara ens situem al segle XVIII. Era escriptora, activista, també protofeminista, perquè el feminisme com a tal encara no existia, per això en diem proto. I ens situem en plena Revolució Francesa, no? Molta guillotina. I hi havia la primera, si recordeu, a la Revolució Francesa és quan es fa la primera declaració dels drets dels homes. I ella què fa? Doncs els drets de les dones, no? Declaració dels drets de la dona i de la ciutadania. A qui ofèn? Els jacobins, que al capdavant hi havia Robespierre. Les fèmines desordenen el nostre ordre, aquest és el resum. Com va acabar Olympe de Gouges? Quiticling! Fantàstic. La sisena dona, la Mary Wollstonecraft, contra els conservadors. També ens situem més o menys a la mateixa època. Va ser activista, filòsofa, escriptora, i ella va escriure també, com Olympe, una vindicació dels drets de la dona, on diu que les dones són éssers humans. És que fixeu-vos, Ei, les dones són éssers humans i mereixen els mateixos drets que els homes. O sigui, això ja era revolucionari, és que em sembla fantàstic. És una mica com Angela Davis, que també ve a dir una cosa similar, no? Doncs el senyor Burke, que criticava la revolució, era moralista, doncs, en resum, es va ofendre. Educació i raó per les dones. Oh, escàndol, escàndol. Vinga, passem ara a la Emmeline Pankhurst contra el govern britànic. Aquí ja ens situem al segle XX. L'Emmeline, no sé si heu vist, per exemple, les sufragistes, que també hi surt, era sufragista, per tant, defensava el dret a la dona al vot. Aquí va ofendre doncs, el govern i a la premsa per tenir unes maneres poc femenines. D'acord?
Avui molesten, demà voten. Per tant, fuck off. 8ena, la Rosa Parks. Totes la coneixem, contra James F. Blake, però i molts altres, no? I autoritats blanques, el 1955. Cal dir que, a banda de l'incident i l'acció fantàstica de l'autobús, Rosa Parks havia estat una activista molt abans d'això, no? Vull dir que aquesta és l'acció més famosa, però això no vol dir que no és una senyora que va dir no, jo m'assec aquí perquè em toca seure aquí, perquè ho dic jo, perquè em surt de la figa, de la meva figa negra, i en quin context? El context de la segregació racial als Estats Units. Aquí va ofendre el conductor, a les autoritats blanques, una dona negra que no respecta les normes. Resum, ella s'asseu i mitja nació s'aixeca per defensar els seus drets, clar que sí. La 9ena, Simone de Beauvoir, contra l'Index Librorum Prohibitorum. Ui, quin mal rotllito. Simone de Beauvoir era filòsofa, novel·lista i feminista i va escriure un llibre que es diu El segon sexe, el 1956, sobre la condició de la dona, i allà fot una revolució important. Aquí ofèn els sectors eclesiàstics, moralistes, qüestiona els rols sexuals i familiars, i què va passar amb aquest llibre? Si el prohibeixes, el llegeixen més. Fantàstic. Moltes gràcies, autoritats eclesiàstiques, per fotre'l en l'índex aquest que era de llibres prohibits. Per tant, aneu prohibint coses que sortirem. I en el número 10 he escollit unes quantes, i unes quantes de molt famoses. Una és la Malala Yousafzai contra els talibans. Aquí sí que, o sigui, és que en cada moment que terrible. El 2012 és una, ja sabeu la història, una nena que es rebel·la contra la prohibició de l'educació per les nenes al Pakistan, a la zona de Swat, em sembla que es diu. Aquí ofèn els portaveus talibans perquè desafia el seu ordre i la disparen. Tot i això sobreviu, guanya el Premi Nobel de la Pau el 2014, per tant, resum, llapis 1, fusell 0. Molt bé. I aquí ho deixem. Què us sembla? Tot aquest reguitzell d'homes ofesos perquè les dones simplement parlin, o diguin, existeixin, no? És a dir... Sí, bàsicament és per l'existència, que dius, ostres, però que nosaltres, que hauríem d'anar en equip. El que em fascina al llarg de la història és que és aquesta voluntat de privar. O sigui, sí, som sagrades, però per què se'ns ha trepitjat tant? Priven per les mancances que tenen ells, de vegades, perquè veuen que hi ha molt de poder, això què fem? Li traiem, perquè si no se'ns mengen amb patates aquí. Però és que no l'hem tingut mai, aquest poder. Perquè no ens l'han hagut de treure, és a dir, no hi ha sigut mai, no ens l'han adjudicat. Jo crec que a èpoques sí, i a casa, al final, a moltes cases... No hi ha cap època ni societat que hi hagi hagut un matriarcat. Val? Una cosa són societats on les dones tenen més poder, però igualment els homes, o sigui, aquestes societats, si les estudiem, grans exemples de dones que al final acaben treballant, o sigui, l'home està allà fent tranquil·lament, les dones sí, manegen el cotarro i tal i qual, però són les que curren, i l'home està allà mirant-s'ho. Vull dir que no sé si és una situació de privilegi aquesta. Tu agafes totes les dones i els hi prohibeixen el sexe amb els homes i es mou el món. I totes les tirs ens rebel·lem i en tot un mes ningú. I a veure què passa. Home, seria fantàstic, i ens toquem entre nosaltres. Fem-ho, què va? Després descobrirem que no els necessitem tant. No, i tant, hi ha de tot. Hi ha... Sí. Entre les joguines i nosaltres mateixes, que ens coneixem molt bé, ja ens ho farem. Nois, no us ofengueu, us estimem molt. És igual, ho fareu igualment. Anem a passar-nos una mica bé, anem a fer una dinàmica. Diana, què ens portes avui? Bueno, avui us porto, com que ja estem apropant-nos a que les nostres llavors ja arriben a l'adolescència, caldrà saber si sabem desxifrar el seu llenguatge. Sí? Per tant, jo us diré una sèrie d'expressions i de paraules que diuen els nostres joves, o que diran d'aquí poc, i a veure si sou capaces d'interpretar el significat i de dir-lo. Pitxeu el timbre, premeu, i a veure si sabeu fer la traducció.
I podríem fer, no, si sabem quin és, o sigui, l'igual de la nostra època. També, aquest pot ser molt guai. Sí, pots fer el símil. Aviam, va, Perfecte. concentra't. A veure, quin és el significat de bro? Tia. Sí, Ara, no? germà. no? Germà, però... Però en plan tio, tio. Sí. Clar, però és que tio. nosaltres dèiem tia, Sí. tio tot el rato. Sí. Sempre els dic que dieu sis, si són una... Anava a dir, que clar. dieu el sexe, Sí. també, Sí, no? sí, Sí, estic però es molt veu que d'acord. no, que entre elles... Sí, Es sí, diuen però- bro. Es diuen bro. bro. Sí, perquè sí. també és la... Com es diu això en català? La coletilla. En català es diu la... La La, col·lectiva. La cueta. la cueta. Però no, té un nom. Però és el... No sé què és quantos, tio. No sé què és... Bro. sí. O sigui, no, ni t'ho estan dient Alguns directament. diuen hermano, directe. O sigui, Hermano. jo parlo servir de la paraula en castellà, que la trobo encara més intensa. A mi m'agrada. Bueno, que és com una finalització de frase. Quina, bro? Hermano, hermana. Hermano. Hermanos y hermanas del funk. Som-hi. L'expressió en xat. És que ja ho sabia jo que ens quedaríem en blanc tot. Aquesta la xat. vaig veure amb un reel d'un mestre que va posar, si voleu entendre, però no me'n recordo. Aviam, que no parlar-te. No, precisament vol dir estar enxufat. O estar connectat. En xat. Havia entès. En xat. En línia. Sí, Clar. bueno, està connectat, per exemple, si un profe te fa... Sí. Bueno, tens molt bona relació, tu ets un enxat del profe. Aquesta no havia sentit mai. I- Terrible, no. eh? Ui. Està connectat, enxufat, A vale? veure. Jim Rat. Però És que són actuals, no, tal tu, qual. a quin lloc treballes? No, això és així, ja us ho dic ara. Aviam. Jim Rat. Jim és una Rat. expressió. Ets una rata de gimnàs. Ara, Sí. exacte, quan veuen el friki... Abans nosaltres era la rata de biblioteca, ara són les rates de ara, gimnàs. el O sigui, gimrat. cap a on anem, eh? Els que anaven, com els hi dèiem? Com els hi dèiem? No, Els metrosexuals, a la nostra No, època. però no era era tan és que gimnàs, no- era els Ja, que és que patinaven. més... Sí. és que la gent no anava al gimnàs com Ara, ara. Vull Però dir, hi havia aquells que estan forts. Sí. Però això era Els de catxes. Parc, però els catxes. sí, no? Però els catxes. Això surt molt del que, Ara són veuen a mazaos, Instagram. no? Mazao. Mazaos i abans eren els Tomazao. catxes. Els catxes. Els hambos en diuen a Imagina't. l'institut. Val, la següent, espamejar. Home, Sí, fer fer coses, publicar alguna cosa o Bueno, no, repetir contingut, no? repetir contingut. Spam, no? Una cosa que sí. et va I s'ho diuen apareguent... entre ells, m'estàs espamejant. T'estan ratllant, no? Ara, quan Va, estan buclant una ratllar, cosa. Ratlles. Ui, que bo. No Sí. me ratlles. Buguejar. Algo del cotxe? No, és tallar, bloquejar-se. Buguejar. Buguejar. I d'on ve això, Buguejar. tio? Buguejar, és que jo flipo. Sí. Cooked. O cooked, perquè ells ho diuen malament. Cuinat, no? Ara. Estàs Estar cuit. cocinado. Estàs cuit. Sí. Però vol dir que estàs cansat. No, vol dir que cuit. estàs de merda fins aquí dalt. Estàs cuit, l'has cagat, l'has pifiat. Que per mi cuit a vegades és quan estàs ja... Sí, que ja estàs molt Sí. cansat. Bueno, estàs fins a dalt de tot, Per no? ells és, et cuinaran, vol dir, et deixaran fet caldo perquè el que has fet és imperdonable. Vale, sí, molt és bé. que és així, Vaig eh? anotant, Sí, sí, coses. val. Sí, prime, o primer. Època d'esplendor. Ara. Aquesta jo la faig servir, alumnes, sí o no, sempre parlo, no? A l'imperi bizantí, aquell moment, el moment de Justinià, estava en prime. su prime. Sí. O quan estan en una època que els hi surten molt bé les coses, doncs diuen, tu estàs en prime. Sí. No? Està molt bé. Funable. Funable. No són adolescent, això, eh? Sí, això és molt funable. Sí, però no són- això es no pot són- no criticar. són idioma. No, és estar a l'ull de ser criticat. Són a Funable. català a nivell de... nivell de dos, ara. Sí. Bueno, doncs, nois, vol dir, noies, esteu molt lluny del vocabulari. estem fatal. Estem fatal. Sou funables. Són fonables perquè ens estem Sí. exposant. Dospa. Dospa? Sí. No, quan ho sentiu en el programa de TV3, perquè, és clar, ara aquí esteu divagant molt, però jo tot això ho he tret de l'anunciat d'un programa de TV3 que els nanos joves ja comencen a expressar i a traduir aquestes expressions. D'acord. Per això ho sonen tan catalanes. Dospa deu ser una contracció de dos passos o dos... Vale, molt bé. És alguna Marxar cosa. ràpidament, fotre el camp. Molt bé. Marta, Vale. reina de resoldre enigmes. Doncs mira, deixem-lo aquí perquè ens estem quedant en blanc, és a dir, No, de una altra, moment una altra. absorbiu Sí. aquestes, Com no? es diu quedar-se en blanc amb els adolescents? A veure, perquè també... Blackout, expressió. no? Va, mira, blackout. Quan està- Cringe. El Grinch cringe. que dona mal rotllo, no? Ara, Dona- quan fa molta vergonya aliena una cosa, fa sí, angúnia. fa Grinch. L'altre dia, Que no mola. ahir era divendres, sí. Ja, m'agafen i em diuen, ai, avui vas molt chill.
Ara, ho veieu? De chill. Està de chill, està Sí. guai, en Carai, plan tu. i literal. Literal, és molt repetit. Literal i també en em plan, sento molt. en plan. I facto. Ah, sí. Vaya facto. Ai. Un fet, un fet. Sí, una cosa molt Això certa. és un fet, Vaya sí. facto. Sí, això És un m'ha fet. passat no sé què... No? Sí, Bueno, cosa ara no sé. important, no? Sí. Una cosa... Una cosa molt certa. Sí. Molt certa, molt certa. Vale, anem a la següent M'agrada perquè ha dinàmica. tornat el llatí. Perquè facto no, és és que- de facto. Sí. En facto. Molt bé, doncs en aquesta secció arriba el moment de posar-nos al descobert perquè, sense filtres, ja sabeu que heu d'escollir entre A i B. No podeu dir les dues opcions, hi ha les que hi ha, us haureu de mullar, i això és per posar una mica de filtre. Esteu preparades? Entre dues opcions simplement trieu la que més us hi aveniu. Un home amb barba o sense barba? Sí, he de triar sense, jo. Vosaltres, amb. Amb barba. A mi sempre m'ha agradat la barba. Parlem-ne. Per què? O sigui, és a dir, Jo crec... jo estic parlant, clar, estem parlant a l'hora de fer petons o no? No, No hi no, veig un estèticament, inconvenient. estèticament. A mi sempre, jo crec que té a veure amb que el meu pare tenia bigoti. Sí, això ja seria una explicació més freudiana. Però sí, barba sí, bigoti no. Barba, clar, és que clar, el bigoti ara que s'ha posat de moda, Sí. què en penseu d'això? A mi em costa, A mi em costa. Crec que la gent no és conscient de que no queda bé en general. Costa molt que un bigoti quedi bé. Jo Costa portaria molt. bigoti. Tu Si tingués... vale. Sí. Si fossis... Home, és que no portaries bigoti. Jo portaria bigoti, noies. Però clar, barba, jo, per exemple, si és cuidada, d'acord, però hi ha algunes barbes que saps? Hi ha acumulació de Però- restes allà. Sí, no, aviam, un Bueno, moment. no, un va, moment. A veure, però que ens Ben agradi cuid- més la barba no vol dir que ens agradi una barba bruta. Jo ben cuidada, tampoc retallada, sí, i, a mi que, tampoc. o sigui, que sigui natural però que tampoc sigui fastigosa, no? Vull dir, renta't la cara... Vas al límit, eh? Sí. Però, o sigui, jo estèticament i també suposo que hi ha aquesta part de, no, de més masculina Sí. que dona la barba i a nivell de, que deies tu, jo no veig un inconvenient a l'hora de... O sigui, no... Jo depèn, o sigui, No hi veig. si són pitjors els que s'acaben d'afaitar, que després et quedes com tot, Mm, fa sí, mal, sí, i la sí. barba no passa tant, potser, però clar, Sí. és que s'ha de mirar tot. Sí, perquè a vegades recent afaitat de 2 dies... Fa mal. A mi em passa una cosa, que el bigoti el relaciono a coses xungues, és a dir, Aquí no. dictadors d'aquests que no molen, delís i coses així, és a dir, el meu record de la infantesa de gent amb bigoti és com, bueno, faig una associació lletja i per tant no m'agrada. Sí. La barba hi he topat molt poc, és a dir, jo la barba no la controlo, no la domino, i últimament dic, poder sí que té una certa gràcia, però per anar a parar amb algun barba abans l'hauria d'haver vist sense barba. Sí? Jo crec que les barbes a vegades camuflen coses xungues. Les mascaretes, sí. les mascaretes van Barbetes. camuflar moltes coses en el seu dia, eh? Sí. Exacte. I jo crec que l'home utilitza una mica la barba d'això. Per tant, la compro, no passa res si tenim un Robinson Crusoe allà ple matí, però abans he d'haver vist. He d'haver vist. Jo bigoti terrible. I allò, quan baixa a la figa, aquest bigot, només de moure així, jo crec que hi hem de fer molt, no? Jo crec que ha de ser genial. Ha de ser com un raspall. Ha de ser... Home, mira, homes amb bigoti, aviam. Podeu hem de provar. Dones que han estat amb homes amb bigoti, Escriviu-nos. Expliqueu-nos la vostra Expliqueu-nos. experiència ja, si us plau. Vale. Següent, que es posi colònia o olor al natural. Tant sigui home o dona, tant és. Jo amb això sóc molt artificial. A mi m'agrada la A mi també. colònia. Jo últimament li estic agafant una mica de tirri a les colònies d'home. Són extremadament fortes o no controlen quanta quantitat es posen. Sí, això és un altre tema. Sí, M'embafa. exacte, no cal que deixem el rastre per tot. La colònia Ante la duda, colònia. O desodorant, que hi ha desodorants No aquests colònia que... per dissimular, Clar. sinó colònia per Complementar. amenitzar. Sí. Exacte. Sí. Molt bé. Vale, cabell o cap rapat?
A veure. Aviam. Clar, si han de tenir 4 pèls, cap rapat. En veritat, o aquells que es fan així, perdoneu, que es fiquen els pèls d'aquí, saltar per aquí, que dius, t'està veient igualment. Els que es neguen a acceptar que Exacte. ja ha arribat un punt en el que s'han de rapar. Sí, rapeu-vos, nois, Sí. rapeu-vos, que Sí. guanyeu Sí. moltíssim. A mi m'agrada molt. Esteu fantàstics i guapíssims. Que ha de ser Clar. complicat, Jo penso que les dones tenim les nostres coses, però vull dir, començar a veure que perds cabell... Un moment, Sí, perdó, tens raó. Jo pateixo alopècia androgènica i tant de bo les dones estiguessin més acceptades, no? O sigui, quan se'ns cau el cabell, perquè no és per cap malaltia xunga ni per cap tipus de tractament. Nois, si teniu 4 pèls, rapeu-vos, que vosaltres podeu i no sereu jutjats com se'ns jutja les dones. I a més que guanyen. Sí. Però clar, depèn, jo també entenc com per un home ha de ser complicat. Sí. Llavors Sí, home, és, sí. bueno, és un pas, necessiten el seu temps també. Sí, sí. No, jo ho entenc. Tinc la sort sí. d'ara tenir un home que té cabell per tothom. Té un raspall al cap. Cabell, però ens Cabell, agrada. sí, Ens però- agrada, a veure, els però- caps agrada, un pelazo, no? Els caps rapats. Agafar el cabell així, és guai. Home, Però els caps rapats t'adivinen el futur, que els tens aquí baix, tu pots adivinar el futur. Patina més, també, això. Exacte, bueno, pues, a mi Cap m'agrada. rapat, sense bigoti per la Diana. Exacte. Marxando. Mecos, m'agraden mecos. Molt bé. Molt arreglat o amb aire despreocupat? Aire despreocupat. A mi... Normal, o sigui, una persona normal, que, vagi, que no vingui a fingir i s'arregli per exactament no sé què, o sigui, que sigui natural. Vale. Sí. Sí. Ja, però no cal però- que vagi tirat, sí, amb però samarretes no cal, esparracat, tirat, no, normal. Sí, no, sí, però clar, també aquell punt entre, no? Vull dir, a mi m'agrada també natural, però aquell punt amb Bueno, estil, sí, no? sí. Un estilazo. Jo per mi crec que adaptat a la un flow. situació, Sí. no? Adaptat a la situació. O sigui, que a casa puguis estar tranquil, si te'n vas d'un acte una mica més així, que també puguin tenir la seva gràcia, no? Que, Bueno, una les mica persones com amb nosaltres, estil ja ho fan. És que això. les persones, clar, és que el que té estil no Pot cal anar amb que el que s'arregli per sigui. anar a un evento, Sí. perquè Sí. amb el flow que porta ja anirà guai. Amb Ho el té. flow que porta. Soc mig adolescent, jo. Però? Molt bé. Conversa llarga o silenci còmode? Conversa llarga. Conversa llarga. Però Conversa llarga. No conversa passa llarga res. Maca, sí, és a dir, Sí. positiva, no Bueno, estan fotent un rotllasso. sí. Ah, no, no. No, Conversa- conversa vol dir sí. de dos, o sigui, Sí. però... Tot i que els silencis còmodes també són molt guais, que hi puguin ser. Bueno, Sí, silencis però còmodes... sí, però si has de Sí, triar... sí. Homes que puguin parlar i que es pugui parlar de tot, sisplau. Els silencis còmodes són un indicatiu de que tu estàs bé allà. Sí, Sí. sí, està Però a mi m'agrada una bona... O sigui, Una bona tenir una conversa. parella amb conversa és el millor que et pot Regal. passar, sí. Sí, Almenys estic molt per mi. d'acord. Sí, sí. Sí, sí, d'acord. Però que et sàpiguen llegir, que de vegades et deixin aquest espai que necessites. Sí, sí, no, però també com que ara hem après a marcar límits, ja També. podem dir, no, ja està, Ara la turra en un altre, Avui no. a la feina. Avui no. Exacte. Va, cuidador o independent? Home, Aviam, hi ha clar, parelles que van al és que seu a veure, rotllo, a no? veure. Estem d'acord? Aquelles parelles que sempre has d'estar esperant a que acabi. No. A mi m'agrada cuidador. No, cuidador. Sí, Sí. és que a vegades també... Cuidador, però no per no crear una No, crear no una una dependència. dependència, no, una persona que li importes de, Sí. ostres, com t'ha anat avui, allò que tenies o no sé què, i que tu també Jo cuides, crec que no? s'ha de cuidar. Sí, s'ha No de són cuidar. oposades, no? No. Jo per mi, clar, no són oposades. Jo per mi m'agradaria Clar. algú que et sàpiga cuidar quan necessitis i que et permeti ser independent, saps? Sí. Que t'ajudi també a ser independent. I Sí. que ell ho sigui, que no et posi la responsabilitat de la seva vida a tu sobre. És Ah, com, exacte. No. Totalment. Però que et Sí. cuidi, clar, tots necessitem que ens cuidi, no? Però Sí. que també es deixi cuidar. Sí. Sí, sí, Clar, sí. per mi cuidar és això, escoltar, interessar-se per lo que has S'ha fet. de cuidar. Jo crec Sí, que sí. això és Ajudar cuidar. al creixement, Total. permetre't el teu espai quan el necessites. Això és molt important, algú que et faci brillar. Sí. Voilà, sí. Sí, sí, sí. I tu que facis brillar. Evidentment, aportar, clar. Molt bé. Val, anem al què faria si us trobéssiu amb el vostre jo de fa 20 anys enrere. Què li diríeu? Un moment, deixa'm situar-me. Ui. Fa 20 anys enrere... Ui, 20. Era 2005. Però no per any, pensa els teus 20. Els 20. Sí, bueno, doncs, sí, els meus 20... Sí, ai, sí. Jo canviaria i tinc clar que m'aniria a viatjar pel món. Però no què faries tu, sinó quin consell li dones? Tu et trobes el teu jo? Li diria, deixa't estar d'homes i d'hòsties
I te'n vas tu, te crees el teu propi món, te'n vas a veure món por ahí i a partir d'aquí decideixes i crees i esculls bé què vols. Jo li portaria la programació de les Opos feta ja. Mira, aquí tens la programació. Deixa't estar d'homes, també. També, el mateix consell. No? O sigui, vés al llit amb qui vulguis, però no... Compromís. Exacte. No deixa't estar d'home, sinó ets molt no et jove. comprometis. Exacte, no et comprometis en relacions llargues. No. Fes el que vulguis, fantàstic, i coneix a molts homes, dones, a tothom, i fes molt de món. Tens aquí la programació, que et podràs treure les Opos. T'has de presentar el dia tal del 2000. Que hi haurà tal el durat. 2017 o 2018, les primeres que van ser amb el nou decret, ja no recordo. Però sobretot això, no et casis amb ningú. Gaudeix i tingues moltes amistats. Si no deixar de fer res per una persona. Exacte. Jo igual, jo li diria el mateix, no et comprometis, viu molt, volta molt, això, mira, veu molt de món, marxa una època i estudia allò que et fa molta mandra estudiar ara, perquè després ho voldràs estudiar, però no tindràs el temps, potser no tindràs els diners i no tindràs la logística. Fes-ho ara, encara que et faci mandra. O el que et fa pal o el que realment tu sents que has de fer, no el que volen que facis o el que creus que s'hauria de fer en aquell moment. No, el que vols fer tu, evidentment el que tu vols estudiar, però aquella cosa que dius, és que ara no, tinc més ganes de... Fes-ho ara perquè és el millor moment en el que ho pots fer. Jo al meu jo de fa 20 anys li diria, no tothom mereix de la teva persona. Per tant, no hi gastis molt de temps, que vindria a ser això de les parelles, però també a tot arreu, a tots els nivells. És a dir, no cal. Hi ha gent que no cal destinar-hi gaire estona. I l'altre és, en tema estudis, espera't 2 anys a decidir. No? Jo en 2 anys ja vaig canviar molt ràpid la meva visió del que estava estudiant. O sigui, ja hagués fet una altra cosa. Però com que el trajecte ja està començat, has d'acabar i has de derivar cap aquí, no? Per exemple, 2 anys de viatjar i de fer la vida i després decidir què estudies. Hi ha molta pressió sobre això. Has de decidir el teu futur quan tens 17. És que no ho saps. No, Clar, són massa joves per... Sempre dic, un bon negoci seria fer pràctiques a diferents llocs per veure realment la feina que és, perquè tu te'n vas estudiar molt bé. Jo vaig estudiar informàtica. Sí. I què vol dir això? Quina feina hauré de fer? Com es du a terme? Quines branques tinc? És que no ho saps. Exacte. Ara hi ha llocs que t'orienten, que et fan, i que és molt interessant, un dia també ho podem recomanar, que et fan uns testos, vull dir, a través de... són psicòlegs, que et fan diverses sessions, o sigui, no és una sessió que vas i em fas un test, vull dir, són diverses sessions, i acaben extraient de tu el que... Bueno, t'orienten una mica cap allà on realment tu tiraries. No vol dir que hagis d'acabar fent allò tampoc, però... El que passa abans es feia, jo per exemple hi ha habilitats que he descobert més tard. Això, jo el cantar vaig començar a cantar amb 22, no tenia ni idea que cantaria. Llavors és com, mira, si hagués sigut una mestra de música que potser m'hagués potenciat, potser hagués descobert... Clar, i no ho sé. Clar, com pots decidir si no tens recorregut? Exacte. És molt difícil. No. Jo crec que tothom hauria d'anar a treballar després de batxillerat, si has fet batxillerat, fas la selectivitat i tot, et guarden la nota i te'n vas 2 anys a treballar. Però amb varietat de feina. O sigui, miraria... Sí. A mi m'agrada molt treballar... Ja passarà la varietat, perquè els contractes en temporals, com nosaltres hem anat passant, hem fet de tot, però sí hem fet de tot. Sí. Molt bé, doncs fins aquí. Bé, i ja acabem, noies. Adri, què ens recomanes? Mira, avui us porto una recomanació parlant d'olor corporal. Hi ha una companya de feina, perquè es veu que quan comences a tenir una certa edat hi ha una xella que et fa més olor que l'altra. I dius, què està passant aquí? Els desodorants més saludables no acaben de funcionar del tot. De vegades em toca demanar em deixem un desodorant, sisplau, d'aquests més xungos i químics. I llavors, em va donar un consell, que és una mica de crema hidratant barrejat amb bicarbonat de sodi, tu passes per les aixelles i tu oli en un llum. Espectacular. O sigui, l'olor se'n va. Apuntem, Al cap de 2 setmanes d'utilitzar-ho tenia una mica d'irritació, per tant se n'ha de posar una mica menys i potser deixar descansar, però realment espectacular. Sabeu allò, típiques samarretes que a la mínima que t'has posat ja et comences a notar tot? Doncs amb allò, res de res. Per tant, que bé. I molt econòmic. I molt econòmic, casolà. Que xulo, Adri. Super. Doncs fins aquí la Figa parla. Fins aquí. Marta, Diana,
la figa parla. Avui parlo clar, dic el que em surt de la figa, no em puc aturar, perquè necessito expressar. No sé què em passa però parlo sense por, el que surt de la figa ja no tinc por. No vull jugar a la defensiva ni fer-me petita, el que em surti de la figa vull que vagi cap a missa. Aquí les quatre dones entre drames i somriures t'expliquem la nostra història perquè no et sentis mai sola. Així que asseu-te, interacciona, diverteix una micona i no ves passar l'estona.